tothom i benvinguts a la cinquena edició dels Jocs Florals Escolars de la Vila de Piera. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos aquesta tarda, els nois i noies de 5è i 6è de primària, de primer i segon d'ESO, els pares, familiars, la comunitat educativa i a totes les persones doncs, que avui han baixat el foment per seguir aquest acte. Com ja sabeu, i si no ho sabeu us ho explico, els Jocs Florals s'organitzen dins del marc del Pla Educatiu d'Entorn de Piera i tenen dos principals objectius. El primer és el de donar visibilitat i repercussió als Jocs Florals que les escoles organitzen internament dins dels seus centres, elevar-los a nivell municipal i, per tant, fomentar la interrelació entre els alumnes i la comunitat educativa de les diferents escoles de Piera. El segon objectiu és el d'incentivar la creació literària dels alumnes de Piera. Entenem com a creació literària tot allò que acaba repercutint en que facin bones redaccions, tant en prosa com en poesia. És a dir, incentivar els valors de l'esforç, de la superació, de l'intentar fer una miqueta millor cada dia, incentivar els hàbits de lectura, la curiositat, la imaginació, sobretot la imaginació. Hem de tenir en compte que tots aquests valors i tots aquests hàbits són importants no només pel seu futur acadèmic, sinó també pel seu futur laboral i, en definitiva, per les seves vides. Jo moltes vegades quan dic això em diuen que sóc un exagerat, però hem de tenir en compte que tots els avenços significatius que hi ha hagut en el món s'han produït gràcies a una persona que en un moment determinat va imaginar una cosa que era impossible. I ho va escriure en un paper. Després altres van agafar aquest impossible i el van convertir en possible. Qui sap, i tant de bo, entre els joves doncs, que aquest any han participat als Jocs Florals, n'hi hagi un o algun d'ells que en un futur imaginin d'aquests impossibles que canvi el curs de la història de la humanitat. Qui sap, tant de bo. Tot i així, no fem volar coloms, entrem-nos en el present. El que sí que m'agradaria ara és que tots plegats féssim un fort aplaudiment, no només als joves que avui tenim a la platea i que són els finalistes d'aquests Jocs Florals, sinó també a tots els joves de Piera que han participat, perquè en el jurat que els tinc aquí a la taula ens ho han posat extremadament difícil elegir les obres. Per tant, sí que m'agradaria que féssim aquest fort aplaudiment a tots aquests joves, sisplau. I ara, no hi ha res més, cedeixo el pas amb altres cracs, que són els alumnes de l'Escola de Música de Piera, que interpretaran una cançó per donar obertura a l'acte i després també faran una cançó per cloure l'acte. Moltes gràcies. Thank you.
acompanya l'alcalde de Piera, el Jordi Madrid, i els membres del jurat, la Rosa Escolar, directora de l'Aula de Música, la Neus Núñez, regidora de Joventut, Festes, Participació, Barris, la Sònia Magallón, directora de la Biblioteca de Piera, i el Domènec Selves, tècnic del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, i l'Anna Bosch, tècnica d'ensenyament de l'Ajuntament de Piera. Passem, doncs, a dir els finalistes, no sé si esteu nerviosos o no, però que sapigueu que els que guanyin premi hauran de sortir a llegir. Sapigueu. Bé, els finalistes amb poesia de primària els aniré nomenant i estaria bé que sortissin a recollir el premi, el diploma que els hi hem fet. Són els següents. L'obra titulada Les mares, amb pseudònim Adrigi, del curs 5è de l'Escola Herois del Bruc. L'autor és Gisela Campos Blasco. Amb pseudònim Lugnaia, de 5è de l'Escola Reis del Bruc, i el seu autor és la Lucía Morata Ferrer. I el tercer finalista és per l'obra L'Alegria, amb pseudònim Xinxol, curs 5è de l'Escola Nois del Grup, i l'autor és Oliver Pous Franco. Guanyadors de la categoria de poesia corresponents als cursos de 5è i 6è de primària. Demanem als alumnes que a mesura que diguem el seu nom s'acostin a l'escenari per llegir el poema o documentar el Josep Maria. Vinga, que són quatre gats i aquí estem en família, eh? El tercer premi és per al poema L'Espai, pseudònim Clash of Clans, curs 6è de l'Escola Acadèmia Piària, autor Amer Benamar El Mertó. Hi ha alguna cosa que peta. És una cosa fascinant quan t'ho estàs imaginant. Potser hi ha algú viu, o potser no hi viu ni viu, però la veritat encara no se sap. Hi ha planetes, galàxies i estrelles, que no hi cabien ni en mil paelles. Un espai sideral fet per a nosaltres, un espai sideral fet per a tothom. Aquell espai que ens captiva. És un lloc per explorar. Pensem que és infinit, però potser és molt petit. El segon premi és per aquest poema. Adéu, pare. Pseudònim Pitu, curs 6è, Escola Reis del Bruc, i autora Andrea Calvo Cantil. Una poesia. Adéu, pare. Ja no estic amb tu, pare, i ara estic amb la mare. Trobo a faltar la teva cara, però la meva tristesa ja s'acaba. El meu cor batallava perquè t'estimava. Les meves llàgrimes ja s'acabin, però mai t'oblidarem. Un petó al cel ben fort i que tinguis molta sort. Pitu. Gràcies.
I el primer premi és per el poema Sant Jordi, pseudònim Mr. Potato, curs 6è d'Escola Herois del Grup. Autora Ivan Soria Álvarez. Sant Jordi, ara una història us explicaré i no us mentiré, la història de Sant Jordi i el drac de veritat. Fa temps, un gran regne va ser amenaçat per un gran drac, amb dents com canivets i peus com castells. Enfadat i enfurismat, tenia el poble espantant, fins que Sant Jordi va arribar i el drac va derrotar. La princesa va salvar i el poema es va acabar. Molt bé! Molt bé. Ara passem a la categoria també de poesia, però en aquest cas de secundària, de primer i segon d'ESO. Els finalistes són dos. El primer finalista és per l'obra No es barallin, el pseudònim és l'Harmonia, de segon d'ESO de l'Institut Guinovarda. I la seva autora és la Jordina Delgado Pujol. El segon finalista és per l'obra Martinet, el pseudònim és Nathan Drake, el curs primer d'ESO de l'Institut Guinovarda i l'autor és Jean-Paul Artigas Lanes. Passarem ara a la lectura dels tres guanyadors de la categoria de poesia corresponents als cicles de primer i segon d'ESO. Com hem anat veient, a mesura que aneu sentint els vostres noms, us acosteu i llegireu el poema. El tercer premi és pel poema Barcelona, del pseudònim Simon, de primer d'ESO de l'Institut Guinovarda. I l'autor és l'Àlex Molina Sánchez. I el seu nom és Barcelona. La Sagrada Família puc visitar i al Tibidabo puc pujar. I si tinc molta calor, a la platja em puc banyar. Passejant pels seus carrers puc trobar coses curioses, la Pedrera o el Parc Güell, i a les Rambles moltes roses. Al seu restaurant puc menjar o al Camp Nou cridar, però si vols passar-te molt bé, el Museu de Cera hi recomanaré. És pel poema El projecte Humanitat. El pseudònim és Moon i és de primer d'ESO de l'Institut Guinovarda, de la Judit López García. Fuig, fora d'aquí, diem als espanyols sense fills. No els estimem, són diferents. No ho entenc, per què ho diem? Jo els veig iguals, espanyols, coreans o alemanys. Tots són éssers vius, humans, amb sentiments, iguals. Què més dona la raça o el color? A l'ostre interior tots tenim la mateixa brillantor. Hauria de ser il·legal tractar diferent als humans. Com els més maleducats, que es creuen genials, no tenim que ser perfectes ni fer-ho tot al peu de la lletra. Pagant els nens per sentir-se millors i deprimir-los per provocar dolor. Els nens necessiten amor i no pas ningú que els faci por. Vull que fem un projecte perquè tothom sigui millor, perquè els nens creixin sense temor i el racisme en aquest país sigui una cosa anterior, el projecte Humanitat. I el primer premi per la vida actual
actual del pseudònim Good Poems, de primer d'ESO de l'Institut Pino Barda, d'Eric Guzmán Montagut. Obre el televisor i el tanco de la un altre cop, perquè que hi veig que el món s'espatlla a poc a poc. Com pot ser això? Doncs molt fàcil esbrinar. No sabeu què està passant o només penseu en el menys important. A la tele tot sembla anar molt bé, futbol, bàsquet, ja gastar diners. Però si pensem en l'altra gent i ens posem a la seva pell, descobrirem el seu sofriment. És el cas dels refugiats, han de marxar del seu país. Alguns creuen el mar nedant per poder-se així salvar. La llàstima d'aquest fet és que molts moren en l'intent i la resta d'aquesta gent tot ho han perdut. A més, aquí tampoc anem gaire bé. Molts atentats s'han produït deixant un munt de morts i ferits. I si viatgem als Estats Units, allí quelcom està passant. És que Donald Trump ha arribat per governar i tot canvia. Donald Trump de president, que malament acabarem. Contra homosexuals, negres i magrebins, quin exemple seguim. Només espero que com ell no hagi ningú o sinó pocs, perquè no es redonem ser negre, magre o diferent. I si t'agraden els del teu sexe, què li ha d'importar a la gent? Cadascú ho neixeix per ell mateix o si no, malament acabarem. Aquí acabo de criticar, ja que hi ha coses més importants. En els estudis ens hem de centrar per tenir un futur assegurat. Bé, no? Hem deixat el nivell força alt, no? Bé, doncs ara anem per la prosa i us llegiré els finalistes en aquesta categoria de primària. El primer finalista és un tresor molt especial, el pseudònim és Nut, i és de sisè de l'Escola Acadèmia Piària i la seva autora és la Mar Llopart Medina. El següent finalista és per És un somni, el seu pseudònim és Arale, sisè de l'Escola Creixà, i la seva autora és la Naia Casanova Bautista. I l'últim finalista, el tercer, és per l'obra Les quedades misterioses, el seu pseudònim és Happy Flower 111, el curs cinquè de l'Escola Les Flandes i la seva autora és la Duna Borràs Taplana. Només per l'emoció es mereix un altre aplaudiment. Sí, no? Passem ara, doncs, a la lectura dels tres guanyadors de la categoria de prosa corresponents als cursos de 5è i 6è de primària. Com abans, doncs, els alumnes els demanarem que llegeixin les seves creacions. El tercer premi és Pau Trabal, Les vacances a Hawaii, pseudònim Aena, del curs 5è de l'Escola Creixà. L'autora, l'Andrea Padilla Moret Romero. Estic de vacances a Hawaii, quin relaix. Estic a la platja, estirat en una hamaca. Un cambrer m'ha portat una beguda fresca feta amb suc de taronja i frutes tropicals. Al davant veig el mar. Avui hi ha moltes onades i algunes persones fan surf. A darrere tinc unes palmeres amb cocos. De sobte sento un senyor que es queixa en anglès. Ai, the coconut is bumbleos my head. Jo ric. Mentre llegeixo una revista, la meva maleta descansa sobre la sorra blanca i de sobte noto una cosa que em va ficar la llua i em fa passivolla. Quina sort!
Miro i veig una pedra que es belluga. Torno a mirar bé i veig que és una brosca de tortuga. Recent nascuda. Apropo la mà i puja. Quan me'n vaig, em persegueix. Es pensa que sóc la seva mare. Decideixo donar-li per menjar les fulles de menta que decoraven la meva barriga. Ens fem amics. Anem els dos a l'aigua. La tortuga és molt ràpida. Me la vull emportar a casa, però penso que aquí serà més feliç amb la seva família i la natura. Li faig una fotografia de record i la deixo marxar a l'aigua. El títol La segona oportunitat. Pseudònim d'Exec. Curs 6è de l'Escola Acadèmia Apiària. L'autor, el Martí Álvarez Mató. Segona oportunitat. Som a l'any 2235. La Terra està acabada. Els rics viuen en naus mentre que els pobres intenten sobreviure entre les ruïnes. Els governs i les empreses han abusat del planeta. Ara ja és massa tard. En un racó d'aquest àrid planeta destacava una família on vivia un adolescent lluitador amb esperança. Cada dia s'esforçava per obtenir aliment per a la seva família en aquell sec paratge, amb un cel brut i sense vida. Arbres pelats com una espina de peix. Una terra grisa que només parlava de sequetat i mort, plena de pedrotes i grava que desprenien una pudor de sofre que feia arrufar el nas. El jove, però al contrari dels altres, no es va resignar a morir, a que tot s'acabés. Cada dia lluitava per sobreviure, intentant crear una vida millor. Un dia el destí va somriure. Una nau abandonada va impactar en aquell munt de terra gris. El noi, estranyat, va observar la nau, la va obrir i remenar, i al final va aconseguir arreglar-la. Decidit, va fer pujar tota la seva família a la bodega de la nau i, sense saber ben bé com anava, va enfilar-se cap a l'espai. Les naus que romanien a l'espai observaven estirades com una nau sortia rebent del destruït planeta. Rabiós, veient aquells rics despreocupats que no s'esforçaven per res, golpejà el tauler de comandament i la nau accelerà vertiginosament i el taulell es bloquejà. Aquesta arribà a la velocitat de la llum. La família observava la quantitat de planetes que anaven passant darrere seu, tants que no n'hi cabrien ni en 10 redaccions. Al final van travessar un fort forat negre. Van perdre el coneixement. Es van despertar en una mena de nau, una nau alienígena. Amb por, es van explicar tot i ells, horroritzats, van cedir-los un dels seus nous planetes, Aqua. Un planeta nan, perfecte per ser habitat, a canvi de que els humans conreessin plantes terrestres que ells no han aconseguit conrear amb èxit. Van acceptar el tracte i llavors, com havien acordat entre ells, una gran flota d'alienígenes es va dirigir a la Terra i va portar tots els pobres al nou món. El van matejar amb el nom de Nova Terra. Ajudats per la tecnologia alienígena, van ampliar el planeta, creant terreny fora de l'atmosfera, Espanya. A l'any 3000 ja hi havia el triple d'habitants que la Terra original, però la fauna i la flora estava cuidada com el primer dia. Assemblea de bolígrafs, pseudònim Aitful, del curs 6è de l'Escola Les Flandes. L'autora és la Lucía Buñón Palomino. Assemblea de bolígrafs. Hi havia una vegada un noi que es deia Pere i tenia gairebé els 8 anys. Anava a l'escola però els 6 anys. I un dia es va deixar el seu estuig amb tot el seu bolígraf a classe. Dins de l'estuig hi havia els seus bolígrafs.
El senyor Marró, la senyora Rosa, el senyor B, la senyora Lina, etc. Aquell mateix dia, totes Bolívar van decidir parlar sobre els humans i van fer una assemblea. La senyora Rosa defenia els humans i deia: els humans es tracten molt bé, sempre s'utilitzen i sempre estan amb nosaltres. Però el senyor Marró, molt enfadat, deia tot el contrari que la Rosa. Els humans sempre s'estan mossegant, ens llencen, juguen amb nosaltres i a sobre més, i a més sobre, quan s'acaba la tinta ens tiren a la paperera sense ningú motiu. La senyora Lina ja estava d'acord amb la crítica dels humans al senyor Marró, però el senyor Bet i la senyora Rosa estaven en contra d'ells. De sobte, el senyor Blau, que era el bolígraf més bé de l'estut d'Empera, va dir: «Bolis, pareu de barallar-vos! No veieu que amb això no arribem a cap lloc?» Llavors, el senyor Marró, baixant el tap, va dir: «Sí, tens raó, senyor Blau. I per què no ens escapem?» va preguntar la senyora Lila. «Sí, és bona idea, senyora Lila», va exclamar el senyor Bell, la senyora Rosa i el senyor Marró. I així va ser. Totes bolígrafs van decidir fugar-se de l'estut del Pere. A l'endemà, el Pere es va llevar com cada dia, per anar a l'escola. Quan el Pere va entrar a classe, va per agafar el seu estut i va obrir, no hi havia res. Ni els taps dels bolígrafs, que sempre estaven escampats per l'estut, no estaven! Llavors el Pere va tornar a comprar-se tots els seus bolígrafs de nou. Per això, si algun dia no trobeu, poden haver fugit al món dels bolígrafs no estimats. Compte apuntat, perquè el compte s'ha acabat. Ai, bon dia. Molt bé, doncs ara anem als finalistes de prosa de secundària. El primer finalista és Xiuxiuejant a la paret, el pseudònim és Més a mi, del curs segon d'ESO de l'Institut Guinovarda, i la seva autora és l'Abril Montmany Sánchez. Finalista és Què ha passat? El pseudònim és Vigila amb la Bet, Bet. I el curs és primer d'ESO de l'Escola Piària, i la seva autora és l'Elisabet Albages Pérez. Albages. Bé, doncs anem als guanyadors d'aquesta categoria de prosa corresponent a primer i segon d'ESO. Dic que de guanyadors n'hem considerat dos en aquesta categoria, i el segon premi és per La nit de l'Anna i Mare, pseudònim A mig aire de la serra, curs primer d'ESO de l'Escola de Dret Viària, autora d'Andrea Boada Castro. En el poble s'encenien les fogueres i els nens tiraven coets sota les faldilles de les velles. Mentre a l'hospital naixia la Naimara, era prematura. Estant a la incubadora, li van detectar unes cèl·lules malignes i van deduir que seria càncer. Ràpidament van acabar amb la incubadora i van començar amb els tractaments i les investigacions. En fer les recerques es van confirmar les set teories. La Naimara tenia càncer. A la sala hi havia els pares obligats quan: «Senyor Josep i senyora Anna, passin», digue el doctor amb veu seriosa. «Vinga, anem-hi», van dir-se els dos. Asseguts a les cadires de la consulta. No és gens fàcil, però efectivament hem detectat càncer. Si els sembla bé, ens agradaria començar amb el tractament d'aquí unes setmanes, comenta el doctorat en Medicina. «D'acord», van dir els pares, però com Magdalena. Aquella nit es quedà en observació i el següent dia tornar corrent amb els seus estimats pares. Durant aquell any, el tractament tot va anar bé. La seva salut no estava en risc, però un dia de juny va empitjorar. No li passava res, la seva vida era sana. Semblava ser un cop de calor. No més enllà, amb un any i mig,
va anar a una guarderia de l'àrea hospitalària. En fer els 2 anys, l'hospital li va organitzar una festa d'aniversari, on tots els nens del recinte que volguessin i poguessin estaven convidats. Cada vegada anaven millorant i millorant, però quan anaven adonant-li l'alta, va empitjorar de cop. En fer-li una altra prova, es va poder analitzar que les cèl·lules s'havien reproduït. A l'arribada dels pares de l'hospital, els doctors els ho explicaren i pujaren corrents. «Doctor, com està la meva filla?», digué la mare. «Senyora, està tranquil·la, es posarà bé», contestà el metge. «Com?», preguntà intrigat el pare. Els experts han tret un nou medicament provat amb nens afectats amb diverses malalties com el càncer. «Bé, fins demà», digué la senyora Anna plorant. Durant els 3 mesos següents, la Naimara va continuar lluitant i el seu esforç va donar els seus fruits. Als 3 anys, la Naimara va dir-li adéu per primera vegada a l'hospital i va anar-se'n amb les persones que més estimava, els pares, a conèixer el món. Ella és una de les tantes persones que amb esforç i ajuda a les persones que l'estimen ha sortit endavant. Per la nit de Sant Joan, Soldoni Gamba, curs, segon d'ESO, Escola Acadèmia Viària, autora Jordana Moet Solsona. Tot va passar la nit de Sant Joan. En el poble s'encenien les fogueres i els nens tiraven coets sota les faldilles de les velles. El cel era fosc i ple de llums de tots colors. Els carrers eren inundats per gent de totes les edats i se sentia la música que es tocava i cantava a la platja. Tots estaven feliços la nit de Sant Joan. Tots, menys en Jim. Un nen que s'havia quedat cec feia un mes a causa d'un accident. Plorava, perquè aquesta nit no podria veure res. Tothom era en el carrer passant-s'ho bé i ell, en canvi, estava tancat a la seva habitació. Els seus amics, Ton, Lisa i Didac, l'havien anat a buscar. Havien tocat el timbre de casa seva, on la seva mare els va acollir amb cara trista i els va dir: «No vol sortir. Des que ha sentit el primer petard, no vol saber-ne res». Ells van pujar les escales i van trucar a la porta del seu amic. Van sentir uns plors i van decidir entrar. El van veure allà, al racó de la seva habitació, amb la cara amagada. Es van asseure al seu costat i ningú no va obrir la boca fins que el Jim va parlar. «Aneu, passeu-vos bé, que us avorrireu». Llavors, ells el van apressar i, sense dir res, se'l van emportar al carrer mentre ell els deia que apareixen. El van portar cap a les fogueres. Li van fer encendre una i apropar les mans a les flames tant com pogués. Ell va somriure. El van fer tirar petards dels fullosos i li van explicar amb detalls el que feien quan arribaven al cel. Llavors van anar a la platja, on la Lisa va treure la guitarra i al voltant d'una foguera van començar a tocar i cantar cançons en què explicaven històries de la nit de Sant Joan. D'un filòsof que diu així sobre la poesia i la prosa. La poesia té la virtut de ser capaç de dir 2 vegades més que la prosa a la meitat de temps. I l'inconvenient que si no li dones tota la teva atenció sembla dir la meitat en el doble de temps. I aquí ara podríem afegir que tant ens dona si fem poesia o fem prosa. L'important és amb el bé que ens expressem tot allò que pensem, tot allò que ens neguiteja, tot allò que ens inquieta. Vull donar l'enhorabona a tots els alumnes, a totes les famílies i felicitar-vos per l'enorme qualitat de tots els treballs. A la vegada que us vull encoratjar, els alumnes, sobretot, a que seguiu formant-vos. Perquè, com ha dit el Josep Maria quan ha fet la presentació, aquesta formació és la base del vostre futur. Sense formació no hi ha futur. Per tant, de veritat, no deixeu d'estudiar, de formar-vos, perquè aquest és
El futur és el futur del nostre poble i del futur del nostre país. També agrair, com no, a les escoles que tant feu, que feu tot de la nostra formació. Tots hem passat per les escoles. Són els que feu la base, una vegada més, del que és el nostre poble, del que és el nostre país, el que és el món en definitiva. Per tant, moltíssimes gràcies i res, fins l'any que ve. Ja us deixo amb l'orquestra. Moltes gràcies.